tracta d'un esforç, es tracta d'un procés de reforma, es tracta de posar Andorra, transformar Andorra perquè sigui capaç de competir en el futur, perquè no pot competir de la mateixa manera que ho ha fet en el passat. Mantindrem la proverbial cohesió DDA que ha existit sempre de forma molt clara i que crec que està a la base dels èxits electorals, però no només electorals, sinó de capacitat de gestió i de reforma que hem acreditat al llarg de l'anterior legislatura i que estem acreditant al llarg d'aquesta. Som l'únic partit d'Andorra que té un projecte clar, l'alternativa única de modernització del país que ens garantirà el futur i ja el present, perquè ho estem fent.